Així entraven a la reunió de la mesa del conveni d'hoteleria els representants de Comissions Obreres. Pues va ser muy complicado y difícil, vamos a ver con qué nos sorprenden, porque siempre nos sorprenden, ¿no? I la sorpresa ha arribat, ja que després de menys d'una hora de reunió hem pogut saber que la Federació Hotelera de Mallorca ha fet propostes noves que desbloquegen la negociació. La primera, renuncien a la congelació salarial i ofereixen un augment del 2% en 4 anys, que seria la durada del conveni en lloc dels 5 inicials. A més, els hotelers han eliminat la proposta d'externalització de serveis per tornar a negociar aquest punt des de zero. Esperemos sean receptivos las organizaciones sindicales y podamos, si no durante el día de hoy, que sería lo ideal, pues mañana o el viernes podamos avanzar en un preacuerdo para llegar a la firma del convenio próximamente. La Federació Hotelera Mallorquina també està disposada a renunciar a la distribució irregular de la jornada amb la que pretenien compensar hores no treballades a l'hivern amb més jornada durant la temporada alta. Després de mesos de tensió, els sindicats parlen per primera vegada d'apropament de posicions. Yo soy mucho más optimista, así he sido pesimista siempre, pero hoy creo que podemos, si ponemos de nuestra parte todos, solucionar la posibilidad de negociar el convenio y visualizar un futuro tranquilo y en paz. Es preveu que les negociacions continuïn avui vespre i demà.